Soy comadrona y obvio que me da lo mismo una vagina que una nariz. Soy comadrona, reparto en casa y claro que siempre tengo el maletero lleno de material. Hola, soc llevadora autònoma i també em passo moltes hores davant de l'ordenador fent papers, organitzant tallers i xerrades i preparant moltes visites davant del calendari. Soc llevadora autònoma del part a casa. I quan planifiquem un part a casa amb una família, l'objectiu principal no és que el part sigui a casa, sinó que el naixement sigui segur per la mare i el nadó i saludable per tots els implicats. Soy comadrona de parto en casa y obvio que me fío más de mis manos que de una ecografía. Soc llevadora de part a casa i és clar que el frontal no és per fer espeleologia. Soy matrona autónoma de parto en casa y, obvio, tendré en cuenta tu parte física, emocional y espiritual durante todo tu proceso. Soc llevadora de part a casa i, per suposat, els meus fills, quan arribo al vespre a casa, em pregunten si aquesta nit haig de marxar. Me'n truca el mòbil a tot arreu. Soc llevadora de part a casa i quan sé que sortiré de part, com que no sé quan tornaré a dormir, per aprofitar al màxim, em fico al llit ja vestida. Soc llevadora de part a casa i és gratificant poder exercir la meva professió amb la màxima autonomia. Soc llevadora i utilitzo diverses teràpies complementàries, entre elles l'aromateràpia tant en l'embaràs com en el part com en el postpart. Soc llevadora autònoma de part a casa i sempre que passo l'aspirador porto pantalons amb butxaques per subir-me al mòbil. Soy comadrona de parto en casa y siempre me llevo la bolsa con comida, porque sabemos cuándo salimos, pero nunca cuándo volvemos. Soy matrona de parto a casa y obvio que cuando entreno o paseo con mi perro siempre me llevo el móvil conmigo. Soc llevadora de part a casa i sempre estic preparada per sortir amb el cotxe. Soy comadrona de parto en casa y obvio que cuando voy al baño me llevo el móvil. Hola, soy comadrona de parto en casa y por supuesto una de las cosas que me gustan es poderte dar el tiempo a ti, mujer, para parir y a tu bebé para nacer.